camí, quina cosa més curta de dir, quina cosa més llarga de seguir, quin so vulgar i estrany, quin camí, quina sentida de pena i patir, quina promesa de calma i de guany, un camí. Els camins són l'angúria primera del rústec cor llunyà, que ni ell sabia el que era, i per saber es posava a caminar. Però si enmig de l'espessorall el pic de vent deixa la fulla, i troba un caminet com un mirall fred i glaçat dins la fosfúria i pot seguir l'avançament, sense escoltar cap més música, sentirà com el fum del pensament es va aclarint, camí, camí. Tu no saps el camí què significa? El camí significa humilitat. Vol dir un renunciament a fi de bé. Vol dir passar pel mateix recer que els altres han passat. Camí de la glòria, camí de la creu, camí que puja i baixa i cansa. On ens portes, camí? La teva fi no es veu. Tots els camins van a Roma. Tots els camins, ja ho sabem. Tots els camins van a Roma, però no van a Betlem. Tots els camins van a Roma, però no van a Betlem. A Betlem ha nascut l'infant diví. Per anar a Betlem només hi ha un sol camí. L'àngel ha parlat, l'estrella ha anunciat, el gran a cantar, però el misteri és lluny encara. L'home ja sap la veritat, més. On respira transparent i clara aquesta veritat? Què diu la terra rara i el gran silenci del país elevat? Entre els pastors i la cova hi ha el camí vell per l'alegria nova. Només ell els pot portar cap a l'estable on geu la galta fina que torna més tendre el pa i més blanca la farina. Però per atrapar-lo, com es fa? El camí de Betlem, com s'endevina? Com se troba el camí de Betlem? El camí de Betlem, qui l'endevina? Només una llebre, només un ocell, han vist la Sagrada Família. Si ets net de cor, pastor mesquí, no t'has de perdre pel camí que et va guiant l'estrella canta. No t'has de perdre, pastoret, anant seguint el camí dret amb el sac de gemecs i la flauta. Pastor dels meus somnis d'infant, de les meves tristeses de gran, pastor menut del meu pessebre, tant és que fem com que no fem, sempre es troba el camí de Betlem, encara que ens escanyi la tenebra.